A Valors estem treballant a la resolució de conflictes i us volem explicar 5 passos abans de reaccionar. Hem fet una representació d'un conflicte. I finalment hem entrevistat el nostre cap d'estudis per parlar del tema. Espereu que us agradi. Mira, hem comprat ja els llibres. Creus que li agradarà? Sí que li agradaran molt perquè ell segurament té algun vestit, no? No he pillat. Bueno, tranquil·la. Mira, t'agrada la meva roba nova? Sí! Ai, mira qui està allà. Bueno, millor els deixem en pau i anem per lo nostre. Sí. Hola, Sergio! Hola! I hem comprat el llibre. Ai, nosaltres anem per la meitat. Ja m'ho he llegit. Tan ràpid? Sí que llegeixes ràpid. Bueno, anem a llegir-ho de darrere. En Dennis viu en una casa normal, en un carrer normal, d'una ciutat normal. Anem a per elles. Tenim que fer fora d'aquí, és el de tothom. Què feu vosaltres aquí? Això. Noi del vestit. Tornem als llibres. Get you somebody that can do both. Like Guido's got the fake belly rolling. She thinks she love me. Mantén la calma. Sí, tornem a No serveix de res. Ja. Sí, llegim aprenent moltes coses. Sí, sobretot, Això, que apreneu a llegir les paraules. Pues podem llegir millor que vosaltres. Ja. I és que nosaltres no llegim. Binge drink. They lose it when the No responguis igual. Nosaltres el que fem és escoltar música, home. Però és més interessant que la música no és tan interessant com els llibres. I el llibre que t'expliquen com fiquen accent. T'explica una història d'un nen que vol portar l'accent. Segur. En aquest cas. Pues que el compri més sa mare. Però el que tenim que saber és que això és el nostre territori, ¿vale? Aquí no posa el nostre nom. Com que no. upgrade your baby mama to a condo. Like Chapo. Intenta ser amable. Serà tan fàcil si us pireu d'aquí i ens deixeu en pau. Bueno, tranquils. Però aquí no posa el vostre nom. O sigui, No és vostre aquest lloc, però portem des d'aquí des de petitxa, vale? Ja. Hem anat a l'excursió 3 vegades, deixeu-nos. Seu amables. Va, marxeu. Mad for whatever reason. Marxar del lloc. Va, pireu. Milions de nens. And we blowing reefer. Your body like a work of art, baby. Don't fuck with me, I'll break your heart, baby. TNG on me, I got a lot of flavor. Hi ha molts conflictes al col·le? Sí, clar que n'hi ha conflictes al col·le. Perquè la vida està plena de conflictes, no? El que passa que els hem de saber resoldre. Però conflictes sí, a tot arreu. I algun cop no has hagut de resoldre algun que fos molt fort? Sí, en algun cas sí. I no només jo, sinó amb tots els mestres. Perquè això és un treball d'equip. Vale? A poc es va treballant i es van resolent. A vegades els conflictes són poca cosa i de vegades són més complicats. Però entre el treball de tots i els alumnes també, doncs s'acaben resolent. Gràcies pel teu temps. Gràcies a